El meu nom és Joan Caselles, soc artista, em dedico a l'art d'acció i ara estic fent l'acció GB Girona Brossa 1999-2020 Opus Incertum. Aquesta acció, que vaig realitzar-la per primer cop l'any 1999, es va fer amb motiu d'un homenatge al poeta Joan Brossa, que va morir pocs mesos abans, al desembre del 1998. I la idea bàsica d'aquesta acció és comptar tots els esglaons de la ciutat vella de Girona per obtindre una xifra que d'alguna manera pugui presentar-se com una escultura conceptual de la ciutat, és a dir, l'aglomeració conceptual de tots aquests esglaons amb una pila teòrica, virtual, que s'exemplifica per aquesta xifra, que l'any 1999 va ser 3.729 esglaons. Ara ho estic repetint amb motiu de l'exposició que hi ha al MACBA, que es diu Acció, una història provisional dels 90, i de fet no és exactament que la repeteixi, perquè evidentment al tornar-la a fer la xifra d'esglaons, per exemple, serà una altra, segur, per molts motius. Un, per exemple, la muralla, que l'any 99 no era accessible i enguany sí que ho és, i dins la muralla hi ha molts esglaons, però també altres espais que abans eren privats o estaven tancats al públic i ara estan oberts, i per tant la xifra serà una altra, amb la qual cosa es generarà una mena de contradicció poètica, no? Per dir d'alguna manera. I aquesta és la idea bàsica, és com un acte metafísic, el fet de recórrer físicament, perquè l'acció és molt física, és dir, jo no solament conto els esglaons, sinó que els pujo i recorro tots els carrers, literalment, físicament. És una acció molt d'agafar la ciutat, de recórrer-la, i per tant és una acció molt física però alhora molt conceptual, no? Perquè la idea és buscar una xifra. En realitat la xifra és important que sigui precisa, però no és important quina xifra sigui, és dir, el joc és comptar tots els esglaons i vigilar de no descomptar-se. Per això aquest any ha sigut molt metòdic, més metòdic que l'any 99, i he repassat alguns carrers. Enguany, a l'any 99 solament vaig poder fer algunes diapositives en pel·lícula, la qual cosa volia dir que no podia repassar les fotos al moment. En canvi ara, amb la fotografia digital, jo cada dia fotografio tots els trams d'escales que conto i el dia següent, si de sobte crec que hi ha algun tram que estic repetint, reviso les fotografies i puc saber si ho he repetit o no. Per tant, hi ha un control molt més precís, molt més exhaustiu, i alhora també la diferència, una diferència física d'aquesta acció seria que l'any 99 solament vaig comptar els esglaons i crear una xifra, i aquest any no solament faig un seguiment exhaustiu de tots els esglaons de la ciutat, sinó que faig un seguiment visual, fotogràfic, de tots els esglaons de la ciutat. És a dir, literalment, com que és possible a través del mòbil, de forma senzilla, de fotografiar i enviar, en aquest cas una web del MACBA, aquestes fotografies, doncs com que és possible i la voluntat de l'acció és exhaustiva, ho he de fer, i així ho estic fent. I fotografiar tots els esglaons, tots els trams d'escala, totes les particularitats de cada escala. I per tant estem fent un compendi no solament numèric, sinó també visual. En aquest cas, l'acció agafa un altre registre que no tenia l'any 99. Sí, i acabo dient que tota aquesta acció també té un llibre d'artista que vaig iniciar l'any 99 però que no havia acabat i que enguany acabo. És un llibre d'artista que té a veure amb l'acció però que introdueix altres elements, altres qüestions més literàries o més retòriques al voltant de l'acció de comptar els esglaons de Girona, però també de la gent que coneixo a Girona, amb la que tenia tracte i tinc tracte, i també les vinculacions estètiques o metafísiques de Girona amb Joan Brossa. Tot això queda reflexat en el llibre.